Benvinguts de nou al Museu del Cinema. Avui tenim una peça per explicar-vos força especial. És un autocrom. L'autocrom és el primer procediment fotogràfic en color que, diguem-ne, es va comercialitzar i que va tenir certa difusió i popularitat. És un procediment fotogràfic que va ser inventat també pels germans Lumière l'any 1904 i el van començar a comercialitzar el 1907. I durant gairebé 20-30 anys, fins a la dècada de 1930, va ser el procediment fotogràfic en color més utilitzat en el món. Un cop revelada la placa de vidre, aquesta placa de vidre era una fotografia en color sobre una placa de vidre, no sobre paper, sinó sobre una placa de vidre, com una diapositiva. I aquesta diapositiva es havia de veure a contrallum, il·luminada per darrere, o amb un visor com aquest. Aquest és un visor, aquí tenim l'autocrom, i aquest és un visor a l'interior del qual hi ha un mirall, ara ja està molt desgastat, però hi ha un mirall que reflectia la llum d'un quinquer, d'una làmpara, etc., i la rebotia en la diapositiva, la placa de vidre amb la fotografia, i la fotografia s'il·luminava i es podia veure. Aquest visor és un visor d'autocroms patentat per un fotògraf novaiorquès també l'any 1908.